Precipitadament vaig dir-te que no m'atreveixo a dir-ho. Em fa vergonya anar sempre per la via fàcil i em fa vergonya voler etiquetar els sentiments i dir-te quin lloc ocupo jo en la teva vida. Quan això és cosa teva, si en algun moment has volgut que estigués a prop. I llavors, precipitadament, vaig caure pel precipici, com el boig de la carta del tarot. Però ell no cau. Jo crec que serà perquè és conscient de la seva bogeria. Precipitadament, no em surten les paraules. I si surten, surten així de mica en mica, sense sentit, repartides en un espai sense temps. Un espai inadequat, un espai que en una altra època seria un camp de batalla. I aquesta no és l'excepció entre tanta norma. Precipitadament vaig perdre la mirada. No entenc per què precipitadament volem fer les coses. Perquè sé que precipitadament tot surt malament o no surt.